Segona pregunta. En el fòrum del TAF va haver-hi una certa preocupació davant de possibles projectes sobre el Prat Central. Recordo que es va dir no hi haurà plaça. Bé, per tant, sí que seria interessant conèixer nosaltres... Hem arribat a les propostes d'estació provisional en una ubicació determinada i estem treballant la possibilitat de l'estació provisional també d'autobusos. Sobre això, diguem-ne, i s'informarà d'això i cregui'm d'altres elements informatius que és bo que de la comissió informativa del tren es coneguin. No hi ha res decidit ni tancat al respecte en absolut, sinó que hi ha uns primers esbossos, unes primeres propostes de forma informal, però que sobre les quals sí que haurem de treballar per saber si anem en una direcció o en una altra. Quedarà encara obert i no plantejat el debat de la urbanització, entre cometes, transitòria de l'espai del Parc Central i del que era la plaça d'Europa. Com a grups municipals, quines previsions, quina documentació s'ha estudiat perquè nosaltres puguem, també si s'escau, com a grups municipals, dir la nostra per contribuir a que aquesta pell, ni que sigui provisional, del Parc Central sigui el més adient possible.